Hola, en aquest vídeo anem a veure com i quan fer transferències d'una persona amb mobilitat reduïda. La primera transferència que veurem és de cadira a cadira, ja sigui de la cadira de rodes a una altra cadira o a una plataforma o a un banc, allà on vulguem portar la persona. El primer que hem de fer és moure la cadira i posar-la de forma perpendicular allà on volem transferir-la. Sí? Just al costat. Quan més a prop, millor. I seguidament ficarem els frenos a la cadira perquè no se'ns mogui quan anem a moure-la. Seguidament traurem el reposapeus i és important que la persona faci peus a terra. Com podem veure, en aquesta cadira la persona fa peus correctament. Si la persona no fes peus, com per exemple amb una cadira elèctrica, el qual queda més alçada, seria indicat poder posar la persona un pèl més endavant en el seient, de manera que pugui recolzar els peus. D'aquesta manera ens alliberarà molt l'esforç al pes a carregar, ja que simplement haurem de pivotar el pes de la persona, el cos de la persona, sense carregar completament tot el seu pes. Ara, abans de fer la transferència, el que ens interessa és bloquejar les seves cames. Jo amb el meu genoll o amb el peu bloquejaré la seva cama que estigui més pròxima al lloc on vaig a transferir-la. Sí? Si ara la giraré cap a la dreta, bloquejo la seva cama dreta, de manera que quan jo l'aixequi els seus peus no em rellisquin cap al davant. Veieu que bloquejo la cama, tinc l'esquena ben recta i el que faig és aixecar-me i fent força amb el meu propi pes cap enrere. I un cop ja la tinc carregada, pivoto i la deixo anar enrere. Novament, bloquegem la seva cama i la tornarem cap a la cadira. En el moment en què jo ja estic dempeus, simplement la carrego sobre meu. En cas que no hagi quedat ben col·locada, com podem veure en aquesta imatge de la dreta, que la seva esquena no està recolzada a l'esquena de la cadira, el que hem de fer és mobilitzar, recol·locar el seu cos fins a tocar a l'esquena on estaria ben posicionada. En aquest cas, podem veure des del front o des del perfil com farem la maniobra. A l'hora de subjectar la persona, indico que creui els braços i per les seves aixelles jo em subjecto al seu avantbraç. De manera que quan jo mogui la persona, la força l'aplicaré en el seu avantbraç i no l'aplico en el pit o en l'abdomen, el qual li podria ser molest o incòmode. I també m'asseguro que el moviment és molt més estructurat, que no em rellisca per cap lloc. A més, aprofito aquesta imatge per recordar que sempre la persona que està fent la transferència ha de tenir l'esquena ben recta per tal de no fer-se lesions a un mateix. A més, poder tenir les cames lleugerament separades, això afavoreix que quan jo em posi dempeus estaré carregant el pes de la persona sobre el meu propi pes. I quan més separades, doncs més estable estaré i menys serà l'esforç que hauré de fer. I la força no surt des dels braços o des de l'esquena, sinó que surt des de les cames. Sempre que hagi de fer una extensió, el que faré serà una flexió de cames per poder estirar de la persona. Aprofitem el nostre propi pes, ens en anem enrere i la persona ja queda ben recol·locada. I ara sí, ja podríem tornar a col·locar el reposapeus i moure la persona al lloc indicat. Ara veurem transferències que portarem la persona des de la cadira al terra o per fer desplaçaments lleugers, ja sigui per baixar 3 escales fins al bas de l'aigua o per la sorra fins a l'aigua, desplaçaments relativament curts en el qual puguem carregar la persona sense la cadira. Tot i així, indiquem que sempre és preferible fer ús de la cadira amfíbia o d'una cadira hidràulica si tenim opció. En quin punt el portaríem a terra? Doncs si l'hem de ficar, per exemple, al bas de la piscina perquè entri a la piscina si no disposem de cadira hidràulica, o si l'hem de portar a l'embarcació o al moll per anar a l'embarcació. Veurem dos tipus de maniobra diferenciades. Primer de tot és la cadira de la reina, col·loquialment dita, en la qual el moviment és molt més estable, és molt més coordinat, però sí que és cert que les dues persones que fan la transferència han de disposar més o menys d'una força adequada a poder pujar aquesta persona.
En el cas que una de les dues persones que fan la transferència tingui més força que l'altra, utilitzarem la segona transferència que us explicarem més endavant. En aquest cas, aproximem la cadira el més possible i, com sempre, la frenem i li traiem el reposapeus. Per agafar la persona i que sigui un moviment molt més coordinat, les dues persones a fer la transferència encreuaran els braços, s'agafaran per l'avantbraç i això permet que no ens rellisquem amb tanta facilitat i que el moviment sigui, ja us dic, molt més compacte. Cosa que si agaféssim cadascun de la seva cama sense estar sincronitzats, podríem moure la persona de manera descontrolada, separant-li les cames i que se'ns acabés relliscant. Per tant, entrelligarem els braços per sota de les seves cames, la subjectarem també per la seva esquena, mentre alhora ella s'agafa per les nostres espatlles. I de forma coordinada deixaríem a la persona novament a terra. Repasso que aquí ens ajupim amb les cames, sí? Fent una flexió de cames i no amb l'esquena per no fer-nos mal. I un cop ja tenim a la persona a terra, la subjectem per l'esquena per tal que no perdi el seu control postural. I novament, per pujar, flexionem les cames, esquena recta i anem fins a la cadira. I com us he comentat abans, en el cas que les dues persones a fer la transferència no tinguin la mateixa força, optaríem perquè la persona amb més força pugui subjectar per l'esquena, que serà qui carregarà una mica més de pes, i l'altra podrà subjectar per les cames. Això en desplaçaments curts és bastant còmode, però si hem de fer un desplaçament gaire llarg podem arribar a descontrolar el moviment i que la persona no se senti gens còmoda. Per tant, a ser possible optarem per la primera maniobra que hem vist. Com sempre, hem de retirar el reposapeus i la persona que li subjecta la part superior farem com en la recol·locació de la cadira, i és que creuarem els seus propis braços, passarem les nostres mans per sota les aixelles agafant-li del seu avantbraç. I la persona que agafa les cames igual s'entrecreua les mans per agafar-se de forma més estable i que no hi hagi perill de relliscades. Un cop ja la tenim al perfil, la girem. S'haurà de comentar, com hem comentat en materials, que sempre que deixi una persona en el terra, i més en diversitat física, és preferible fer ús de màrfegues o alguna que ens pugui protegir la persona de possibles rascades o cops amb el terra. Les màrfegues ens donen aquesta protecció i, a més, un cop està en el terra, sempre hem de proporcionar un recolzament, ja sigui a l'esquena o un recolzament lateral per tal que es pugui agafar i que no perdi el control postural podent caure cap als costats. Per tant, així com anem desfent la maniobra que la deixem a terra, sempre mantenim el contacte amb la seva esquena donant aquest suport i un cop ja estem col·locats, mentre col·loquem el material o qualsevol altra cosa que puguem estar allà una estona d'espera, sempre hi ha algú que estigui controlant l'esquena o el control postural de la persona que està a terra. I novament col·loquem a la persona a la cadira i col·locaríem el reposapeus, trauríem els frens i podríem recol·locar-la. Doncs aquestes serien les maniobres bàsiques. Moltes gràcies.